Anem al punt 8 del temari, resolució de problemes, i ho farem, resolem un problema molt senzill, però on apareguin el concepte de suma, de resta, de multiplicació i divisió. Aquí teniu el problema, diu, preparant el llibre de mates, inicialment teníem 12 problemes fets. Una tarda la Inés va triplicar el nombre d'exercicis i el José Luis va afegir 8. Finalment hem eliminat de la llista 16 exercicis que no ens agradaven. Si tenim 4 dies per fer-los tots, quants exercicis hem de fer cada dia? El més important quan teniu un problema així, amb un enunciat amb 4 línies, és extreure les dades. En aquest cas teníem 12 problemes inicials, la Inés els va triplicar, José Luis afegeix 8, després eliminem 16 i després els fem en 4 dies. Demana quants hem de fer cada dia. Per tant, com a estratègia, fixeu-vos que tenim una miqueta de tot. Quan la Inés els triplica, haurem de multiplicar per 3. Quan José Luis els afegeix, afegir vol dir sumar, per tant, sumarem 8. Si després eliminem 16 perquè no ens agraden, si els eliminem, restarem. I, per últim, els exercicis que queden els hem de fer en 4 dies, per tant, els hem de repartir entre 4 dies. D'acord? Vist això, ja podem resoldre el nostre problema. Teníem inicialment 12 problemes. Si la Inés els triplica, multipliquem per 3, tindríem 36 problemes. Després el José Luis afegeix 8, per tant 36 i 8 farien 44 problemes. Eliminem 16 de la llista, 44 menys 16 ens quedarien 8 problemes finalment, i aquests 8 problemes els hem de repartir entre els 4 dies que tenim per resoldre problemes. I això ens donaria 7 problemes per dia. Un cop tenim això, ja podem donar la resposta al nostre problema. És un problema molt senzillet, però que si us fixeu és això, surt els 4 conceptes, les 4 operacions bàsiques que heu de controlar. Afegir suma, eliminar o treure resta, el que és repartir o veure quantes vegades caben seria una divisió, etc. El fer una suma moltes vegades podria ser una multiplicació. Conceptes clau a l'hora de resoldre problemes. Ho deixem aquí, al proper punt el que faríem seria jugar una miqueta a resoldre quenquens per treballar una miqueta el càlcul mental i la lògica.